Un tros de neu, un tros sense neu, doncs mira, encara per acabar amb la neu. M'hauria de dir que aquí allà, i a més pots córrer més, perquè precisament no hi ha neu, i això que fa temperatura. El problema dels pneumàtics, escolta, el que visc que no és un risc que no és un risc. I el que tenen els pneumàtics, si entra, si no, no cabe.